Alicia Sánchez Camacho ha visitat de nou Viladecans per donar suport al candidat popular a l'alcaldia i diputat al Parlament, Sergio García. Després de signar a favor de l'Hospital de Viladecans i amb la Fira de Sant Isidre com a taló de fons, la presidenta del PP català i el cap de llista han convidat els seus votants a seguir confiant en el partit i no deixar-se temptar per noves formacions polítiques. Pero es el compromiso que tiene nuestra presidenta con Viladecans, siempre la ha tenido. Como llevo diciendo toda la campaña en Viladecans, quedan muchas cosas por hacer, ayudar a todas las familias, a todos los mayores, bajada de impuestos, seguridad y sobre todo pedir a todos los votantes del Partido Popular que nos votan, que nos han votado alguna vez y que no nos votan, que voten al Partido Popular, porque Viladecans se lo merece, se merece que el Partit Popular gobierne de Viladecans. Jo el que he vingut a fer i he vingut a dir al Baix Llobregat avui a Viladecans és a demanar el vot al Partit Popular i a demanar als nostres votants que tornin a casa, que segueixin votant al Partit Popular, que no es tinguin per invents ni per experiments, perquè el Partit Popular és el que està tornant a crear ocupació i el Baix Llobregat és un exemple de creació d'ocupació. I no podem deixar ni abandonar la feina que està fent el Partit Popular, posant-lo en risc d'aventures de partits que fan experiments com Ciutadans, de partits que només són màrqueting com Ciutadans o de partits separatistes i separadors com Esquerra Republicana o com Convergència i Unió. La líder popular ha demanat el vot per al candidat local i ha advertit que la seva formació restarà atenta a la presència d'estelades als edificis públics el dia de la votació. La trobada ha finalitzat amb la visita a l'exposició de paneres de Sant Isidre que es troba al Cúbic.